El terratrèmol va ser ara fa un any, el 25 d'abril del 2015, i bueno, va ser un terratrèmol molt fort, va sortir totes les notícies i va tenir molta afectació i van haver 600.000 famílies que van necessitar refugi d'emergència i això significa uns dos milions de persones que es van quedar sense res del que tenien. Um, després va haver una altra, moltes rèpliques i el 12 de maig va haver una altra també de molt forta um, que ens va empitjorar molt la situació. Ara mateix, després d'un any d'aquests terratrèmols, el problema que tenen les famílies Uh, és que o sigui, estan, estan reconstruint tota, totes les cases i tot, o si sigui, la gent està tornant als seus, als seus terrenys, però el problema més gran és que hi ha moltes famílies, que són les més pobres, que han perdut la documentació que tenien conforme eren propietaris del terreny i aleshores no els deixen tornar perquè, com que no, no, poden, no, no poden demostrar que són propietaris, no, poden, no, no estan rebent cap ajuda del govern perquè, en teoria, no posseixen res, el govern està ajudant a reconstruir les cases en els terrenys on poden demostrar que són propietaris i el problema més greu ara és d'aquestes famílies que van perdre tota la documentació i no poden demostrar res. Els que ho estan passant pitjor són els camperols, les dones que com que si es van quedar vídues o, o van perdre la família, elles encara, encara no, són elles les que no tenen cap mena de documentació. molts nens, gent gran, sobretot dones, i aquests són els que ho estan passant pitjor. L'ajuda immediata va ser com sempre enviar un avió des d'aquí de tots els països amb kits d'emergència tendes, kits de neteja, latrines, alimentació, mantes,. Després de mica en mica s'ha passat a ajudar la gent a construir una mica, a reconstruir les seves cases. Uh, Oxfam el, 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 el que fa ara mateix és uh, que la gent reconstrueixi les cases, reconstrueixi les poblacions, reconstrueixi les carreteres a canvi d'un sou digne, diguem, i ells, la gent està molt contenta perquè veuen l'oportunitat d'ajudar a les seves poblacions mateixes, de poder reconstruir el que s'ha fet uh, malbé i, i, i de, de, a canvi reben un sou de les organitzacions perquè el govern a Palès està fent el que pot però tampoc arriba a tot. També Oxfam ara mateix està donant eh, llavors als camperols perquè puguin tornar a plantar en els seus camps i puguin tornar a viure una mica de lo que ells generen amb el seu treball i també està donant microcrèdits perquè la gent pugui tornar a això, a obrir un petit negoci, a poder plantar, a obrir la botiga que tenien i poder tornar una mica a la vida entre cometes normal. Ara mateix s'està demanant que puguin aportar 150 milions d'euros. El que ells van aportar va ser eh, mig milió d'euros, va aportar el govern espanyol. S'està demanant que han d'aportar molt més, perquè no, no, no estan complint el, el, el que es va acordar. I per això s'està fent aquesta campanya, perquè la gent segueixi ajudant. La majoria d'ajuda econòmica que Oxfam ha pogut aportar és d'aportacions voluntàries de les persones que han contribuït amb aquesta campanya. Encara es necessita encara es necessiten molts de diners per seguir ajudant aquesta gent i les campanyes s'han de seguir fent. रोपेको मारे भने यहाँ अब सबैलाई